Continuem en la tribuna i ho fem per a parlar de pilota. Deixem el futbol i entrem en l'apassionant món de la pilota, que han tingut oportunitats enguany en aquests espais de la tribuna de parlar d'aquest esport molt nostre, d'aquest esport el que hi ha molta gent lluitant per a fer-lo créixer, per a que se promocioni cada dia més i també investigant, perquè ha sigut un esport molt important per a aquestes terres nostres i sempre n'hi ha sorpreses, sempre n'hi ha modalitats, sempre n'hi ha on escarbar. I, per exemple, avui anem a conèixer algun d'aquests detalls de futur, en la il·lusió que hi ha posada per part de molta gent per a continuar creixent dins de la pilota i buscar més enllà també en l'àmbit cultural tot el que representa la pilota per a tots nosaltres. Avui és una bona oportunitat per a saludar al vicepresident de la Federació Valenciana de Pilota, Pedro López. Pedro, bona nit, benvingut. Bona nit. Com estem? Primer que res, Pedro, com està la salut de la pilota? Home, jo crec que està molt bé. Precisament fa poc de temps que estem a nivell de xics i xiques, de xicuelos, estem potenciant-lo en uns números que donarien por en altres esports. El que passa que, clar, estem parlant de que el nostre esport és un esport, entre cometes, minoritari de moment, perquè en els últims temps quasi que hem duplicat els esportistes a nivell de base i a nivell també de clubs, a nivell d'aficionats, cada vegada són més els practicants de la pilota. Fan falta els clubs, Pedro, per a que s'expandisca la pilota. Evidentment, el club és la base a partir de la qual se conformen les escoles i són les escoles les que al final nutreixen els clubs i els clubs són els que d'ahir sent els futurs professionals, que també en els últims anys estem traient molts i molt bons. Seguirem parlant amb Pedro López, que és el vicepresident de la Federació de Pilota. Manolo Martín. Bona nit, Manolo, com estàs? Bé? Com estàs, Toni? Com ha anat la temporada? Bé, no? Jo després de la magnífica experiència que va ser una vegada més la partida de Madalena, tot el que va representar, una espenteta més per a la pilota, eh? Sí, la veritat és que va ser molt interessant perquè el nostre objectiu, que era el portar la gent no adient a la pilota encara, perquè no la coneix, era apropar a la pilota, no? I en aquest sentit també agrair als mitjans de comunicació, que va fer una llavor extraordinària, i també a Pepe el Botifarra, que va ser el que va animar a tot un sector de gent. La veritat és que ens vam veure desbordats de forma grata i va ser una sorpresa molt agradable. I aquest era el nostre objectiu en la Madalena i pense que el van complir en unes expectatives meravelloses i la veritat és que estem molt satisfets d'haver fet aquest treball. I també ens acompanya Lluís Ramos. Lluís, bona nit. Molt bona nit, Toni. Ja fa temps me comentaves tu i a més així van donar alguna pinzellada que estàveu treballant en una modalitat que havia desaparegut en les comarques del nord de pilota, el Frare. Molt bé. I ja les coses han anat tan a pressa que ja teniu muntat inclús un campionat. A veure, explica'm, què passa en aquesta modalitat? Després parlarem d'ella, però de moment, què és el que ja tenim, què és el que ja se pot disfrutar d'ella? Molt bé, doncs des del Club Pilotari Castelló tenim una nova iniciativa i ve a ser el primer campionat autonòmic de trinquet en frares. En la modalitat del frare, com comentàvem, és la que se practicava al nord de Castelló i també terres de Catalunya, la zona del Camp de Tarragona. Ara després un poquet explicaré la modalitat. I és el que presentem, és el primer campionat autonòmic. A aquesta modalitat sí que han hagut campionats locals, perquè se juga molt per la zona del Maestrat, per la Torre de Tírig, es jugava molt, a Traiguera, a Xert. Són pobles que sempre han tingut molta vinculació al frare, però pràcticament és una modalitat que està en vies de desaparició, a excepció d'un reducte que curiosament està al sud, que és Sueca, el poble de Sueca. Allí uns professors d'educació física, Manolo Conca, Vicent Pérez, i a través del Club de Pilota, el Club de Pilota Xúquer, estan promocionant molt aquesta modalitat. I és curiós que se jugui en una de les zones que no és originària. Per què? Perquè els mestres d'educació física la promocionen i allí estan treballant. D'ahir és la iniciativa i són els que m'han punxat a mi per a que el frare se promocione i diguem-ne que recuperar-lo, i gràcies a l'ajuda de la Federació de Pilota Valenciana, de la Diputació de Castelló, que també han confiat en aquest projecte, que naix de la iniciativa del Club Pilotari Castelló, això és el que volem
fomentar. El dia 1 i el dia 2 està el campionat ja en marxa, no? Sí, el campionat ja el tenim tancat, ara estem en la fase d'inscripcions i lo interessant és que és un campionat en un format un poquet diferent. Per què és diferent? Perquè nosaltres, des del Club Pilota de Castelló, com t'explicava Manolito, volem treballar dos pilars fonamentals, que és la gent. La gent és la que té que conèixer la pilota, la que té que promocionar la pilota i té que estar normalitzat. Això fa que aquest campionat estigui obert per totes les categories. No només anem a parlar que van a jugar persones federades i guanyar... Sí que n'hi haurà un primer campió autonòmic de Frare, però anem a obrir a xiquets. Per tant, tots aquells que competeixen en les competicions de les escoles de pilota de Villarreal, Almassora, Castelló, Borriol, Onda, Xilxes, estos vindran, però també poden vindre de tot el País Valencià. I això serà una categoria. També estem treballant en els mestres d'educació física del maestrat per a que vinguin els xiquets de la zona que no coneixen la pilota molt, però que ho estan treballant a través del programa Pilota a l'Escola. Anem a fer un grup de federats, que farem primera, segona, tercera. Anem a fer un grup de veterans i aficionats de la zona, que jugaven antes, doncs així teníem grans jugadors de pilota. La modalitat del Frare, fins als 70, era molt practicada. Ara després comentarem un poc més sobre la modalitat. I una novetat és que dins d'aquests campionats aficionats integrem la categoria inclusió. Persones amb malaltia mental que ja venen participant en activitats, el Trinquet de Pelayo, a les festes de la Madalena, que aquest any van fer la tercera edició que vam parlar així, doncs anem a que també participen dins del nostre campionat autonòmic, tindran la seva categoria, els seus contrincants, els seus companys, i tots gaudirem d'una modalitat que no està molt coneguda, però segurament la més divertida. Ara l'explicarem. El que està clar és que també el campionat serveix de promoció. Abans parlàvem que sempre s'intenta lligar, no? Manolo, el món de la pilota en el món de la cultura, i també en el cartell, i vostès podran veure en el cartell, els frares són el que vostès veuen en els angles del trinquet, que té dos parets, i dirien que és un squash modern, Sí, podríem dir que és un squash, l'esquash és el modern, el frare és l'antic, per a que ens entenguem. Crec que en la imatge, després veurem també algun vídeo que tenim per ahí, però és molt atractiu perquè a més la pilota, ara ens ho contaran ells, la pilota quan se li dona al frare no saps cap a on pot anar i és encara una miqueta més complicat. Pedro López, és que en el món de la pilota és que n'hi ha moltes especialitats, que n'hi ha algunes on han seguit practicant i altres, desgraciadament, com és el cas del frare, que ha anat perdent repercussió, no? Sí, és veritat. Des de la federació el que volíem era precisament el donar el recolzament necessari per a aquesta modalitat vagi endavant. Precisament és a nivell federatiu quan realment una modalitat se potencia en tot lo necessari, no? Precisament n'hi ha modalitats de més al sud de València, inclús d'Alacant, que s'estan practicant a tota la comunitat valenciana. I precisament és el que volem integrar en el Frare, no? Que en aquesta primera edició segurament els participants seran més de la zona de Castelló. Són els que estan jugant ara. Clar, que són els que estan jugant, i també per la proximitat. I perquè els de la zona sud de València i nord d'Alacant no el coneixen. Evidentment és precisament per això. Però jo crec que a poc i realment l'hem donat la consistència que crec que necessita, i és la consistència d'un campionat autonòmic. Sí que és el que deia Lluís, que n'hi hagi al final un campionat que realment sigui algo que estigui ahí. Manolo, explica-nos ràpidament les característiques per a tu principals que té jugar al Frare. Bueno, al principi explicar que el Frare en principi és una construcció, és un contrafort que se fica a les esglésies, quan encara no se sap juntar dos parets, no se saben creuar, perquè tampoc per el tipus d'argamassa que gasten i els tipus de... Entonces és una espècie de contrafort, o sigui, quan juntaven dos parets ficaven una espècie de lo que és un flare, perquè té la forma de flare, per tal de poder ajuntar les dos parets. Ja sabem que en molts pobles i en moltes zones s'arracona la pilota contra les esglésies. A mi no molesta, no? Clar. Fora d'hora de missa. I també era l'espai més gran del poble. I si la paret més bona també, Lluís, normalment sempre estava en la plaça o en el lloc més gran, o sigui, que era el lloc que se podia jugar realment. I estem veient les imatges, és un vídeo que correspon a la Universitat de València. I després què ocorreix? Pues que... Els frares els tenim al fons, veu? Al igual que el que és la caputxa seria el fosc. Efectivament.
Al igual que el trinquet que se jugava al carrer, se fa una instal·lació de trinquet, doncs comença també a fer instal·lacions que té també com a base fonamental el joc de frare, que fonamentalment és una espècie de frontó, on pot tindre un o dos flares, depèn del tipus de frontó. Per això s'hi diu també trinquet, perquè en el moment que té dos flares vol dir que té tres parets i automàticament se converteix en trinquet, d'acord? Però també n'hi ha, per exemple, jo vaig conèixer, hi ha molt de ruït, el de Cabanes, per exemple, només ne tenia un, per exemple, però també es jugava. I el tema fonamental és que, al igual que en la pilota del carrer se porta el trinquet, se fa el que és la instal·lació esportiva, el flare també de la iglesia se porta a fer una instal·lació esportiva per a poder practicar aquesta modalitat, tal i conforme la jugaven en els pobles. Entonces, simplement, jo crec que ho ha apuntat Lluís molt clarament. A diferència d'altres esports, el flare que passa que quan la pilota li pega al flare, lògicament el joc que fa és diferent, per tant és molt atractiu i sobretot molt divertit. I seria una mena d'esquaig, perquè realment les instal·lacions on se juga al trinquet al flare són instal·lacions prou estretes, prou reduïdes, és un puesto perquè te pegues la panxa i que pugues per a divertir-se, no? Com estem veient en aquestes imatges. Bueno, en la investigació, com vos porta? Es comenceu a parlar, ja n'hi ha, i vos teniu en compte que el nord de Castelló és on aglutina o on més s'ha mantès aquesta instal·lació, però encara que aquest tipus de joc, encara que estàvem parlant de Moró, estàvem parlant de Cabanes, és a dir, encontreu ahí que n'hi ha un caliu on treballar, no? Sí, jo actualment estic fent la tesis doctoral sobre la modalitat del frare. Pedro, també els seus inicis, ell també és professor d'educació física, també va començar a investigar sobre les modalitats de la zona i res, jo m'he patejat tot el nord de Castelló i també les terres de Catalunya. Diguem-ne que l'àrea d'influència del frare era el que era la diòcesi de Tortosa. Recordem que la diòcesi de Tortosa anava des de Tortosa fins al Almenara. Però de Castelló cap a baix no he encontrat ningú trinquet en frare. Parlem que Castelló no en té, però de Castelló cap amunt ja n'hi ha. Borriol no, perquè Borriol també era un poble amb molta afició, un poble important, per tant tenia un trinquet gran. Però només que m'anem al costat, a Sant Joan de Moró, ahí n'hi ha un dels trinquets en frares que més m'agrada a mi, que encara està en bon estat, el que passa que és d'un particular i és molt interessant perquè té uns frares molt xicotets i a mà dreta té una escaleta on juntar-se. Tenim alguna imatge per ahí també, després tenim a Benlloc, que tenim un privat, a Traiguera, que a Traiguera el van fer aproximadament l'Ajuntament als anys 80, com allí n'hi havia molta afició, parlem que en quasi tots els pobles, Cabanes tenia 2 o 3 trinquets, la Pobla tenia 2 trinquets, on està el bar d'Hermínia, allí n'hi havia un, el trinquet de Gilo, i la Famés, tots els pobles tenien almenys 2 o 3 trinquets. A Janeta inclús també tenia 2 trinquets. A Janeta també, dient que la pràctica de la pilota era molt habitual. I això m'anarem fins a Terres de l'Ebre. Doncs mira, per curiositat, un dia estava per Roquetes, al costat de Tortosa, i allí vaig trobar un trinquet en frares. I per què? Perquè els jesuïtes jugaven a pilota i a més els seminaristes jugaven tots molt a pilota. Avui m'han donat el telèfon d'un capellà que està per allí i el cridarem a veure que ens conta alguna historieta. Sí, la veritat és que és curiós, no?, l'evolució que ha tingut la pilota i abans ho comentàvem amb Pedro, les diferents modalitats de jugar. Per a promocionar el frare, des de la federació, tu parlaves primer que res, fa falta un campionat oficial i a partir d'ahí, què? Pues aquesta és la primera pedra, però jo crec que l'any que ve segurament tindrem més inscripcions i el ficarem dins també, intentarem ficar-ho dins dels jocs escolars, que és molt important. Ara ja hem donat un primer pas, que és ficar totes les categories, però la participació serà a nivell de club. Lo interessant seria integrar-ho també dins dels jocs escolars i és la forma de que ja des de molt xicotet els xicolos ja juguen a aquesta modalitat. Però, perdona, has dit 2 vegades abans quan te preguntava, també m'has traslladat als jocs escolars i crec que entens com a bàsic que tot això es practica ja de xiquet, és a dir, que n'hi ha que captar els xavals cap al món de la pilota, xavals i les xiquetes. Sí. Evidentment, quan tenim que anticipar-nos a tots els altres esports que realment fan la captació de molts xicotets. En pilota sempre han començat els xicots a practicar-la ja més crescuts, o sigui, ja a una edat de 10, 11, 12 anys, i ara cada vegada més estem intentant arribar a les escoles i agarrar ja xicuelos de 3 i 4 anys i començar una miqueta en la psicomotricitat
dirigint-los cap a la pilota, no? Fem primer exercicis de coordinació a nivell global, però que vesquen una miqueta la riquesa que té la pilota i és un joc que atrau molt. Els xiquets, quan la practiquen... Jo, Manolo, sempre dic, Lluís ho comenté moltes vegades, el problema és no conèixer-ho. Efectivament. El desconeixement que s'arriba a tindre desgraciadament a hores de la pilota, perquè tant com a espectador com a practicant, si u té l'oportunitat de veure o de disfrutar una partida, enganxa. Sí. Però el problema és accedir al producte que a vegades se produeix massa complicat. Sí, els mitjans de comunicació, evidentment, fan una labor que jo crec que és prioritària. Són els que donen a conèixer l'esport que ells volen, no? I són les hores de televisió, de ràdio, de premsa. Això al final és el que també fa perquè els més xicotets és el que tenen més a l'abast, no? I és molt important el que esteu fent ara, este tipus de programa, que seria interessant a lo millor tindreu una vegada a la setmana, no? Ojalà poguérem tots, no? Tindrem molt, és complicat. Manolo, tu tens algun jugador en particular que t'agrada que jugui a Frare? Algú que li has vist que juga bé? La veritat és que no conec a ningú. És raro, eh? Antonieta ha jugat alguna vegada a Torreblanca? Una cosa, o sigui, jugadors que, i Mesquita, o sigui, jugadors que han anat a jugar i això sí, però gent en concret, com comentava jo, o sigui, gent del propi poble, que siga un poquet anomenar o que jugui, la veritat és que no conec a ningú. Ara, partides d'exhibició, que hem anat a festes professionals, etc., i voler jugar sí que he vist jugar, no? Però, bueno, tot és començar. Jo crec que tenim a la federació, tenim a la Diputació Provincial, tenim molt implicat a l'Ajuntament de Traiguera i també el de Xert, i penso que és una ocasió per a reivindicar que les nostres comarques del nord també disfruten de la seva modalitat de pilota. I a més, a través de la federació, que s'encarregui també de la seva tasca, que és la de difundir aquesta altra modalitat, conforme n'hi ha moltes altres que se juguen a la banda del sud de la Comunitat Valenciana, que al final que se conegui i que se vagi jugant. Però sobretot incidir molt en la tasca, que penso que apuntava també abans Lluís, és la tasca que tenim que fer en aquestes comarques on encara es juga a Frare, on encara ens queden alguns trinquets, per tal d'anar difondint aquest esport com una modalitat més dins del que és el món de la pilota, que a més és molt divertida, i jo crec que tot és començar. Enguany se farà el que se podrà, lògicament. La iniciativa, el recolzament de la Generalitat, Diputació, Federació, etc., està ahí. De moment s'arranca. Clar, la llavor del club pilotari per mi ha sigut molt important i penso que tot això va un poc també per l'interès que ha tingut Lluís, que està fent una tesi al respecte. Ho tenim tot ahí, no? I després també tenim el club de xúquer, en concret a Manolo Conca, que és un admirador del nostre esport, que tot i que és d'allà de València, ell se va vindre per ací i se va interessar molt per les nostres modalitats, com és la de jugar corda al rebot i com és la modalitat de Frare. De corda al rebot parlarem un altre dia. Per això te dic jo que és qüestió, jo penso que estan ficat la primera pedra, està posat. Ara és qüestió de començar i després de seguir continuant treballant. Lluís, com conseguiu, com involucreu la gent pel campionat? A veure, això és un projecte... Heu anat tocant porta per porta, com està la cosa? Això és un projecte amb molta il·lusió i molt de treball. Ja des de fa un any que hi vaig escriure al president de la Federació de Pilota Valenciana marcant-li unes línies d'actuació que volíem fer des de Castelló. Una de les coses que exigíem és que dins dels estatuts de la Federació de Pilota Valenciana la modalitat del frare i del rebot, que són les característiques del nord de Castelló, no estan tan bé considerades com les altres. Les altres, com estem comentant, cada vegada n'hi ha molta més participació. Paper reivindicatiu. Un paper reivindicatiu, però sempre donant les mans, oferint les mans per a treballar. Eixes mans no poden ser només les meues. Necessitem més gent implicada, com Pedro, el president de la Federació, Manolito, els alcaldes dels pobles que ens ajuden. A Traiguera ens han oferit el trinquet i a més estan superorgullosos. Vaig arribar jo al poble, vaig anar al president de la Federació, venim a fer el primer campionat autonòmic de Frare. Ui, així, justament, diu, sí, és que teniu una joia, teniu el millor trinquet de tot el món, el trinquet en Frare, i així té que ser el campionat. Molt content, molt agraït, vam parlar en ell a febrer, vam parlar en la federació més o menys com volia ser el campionat. Tot això no ve només de mi, sinó que jo ho passo a un grup d'experts.
i aquest grup d'experts, en una primera acta, definim el que ha de ser el campionat, i en el Bernat Nerbon, del Club Pilotari Xúquer, que és el reducte, destacàvem antes, que un mes se juga a pilota, perquè ahir tots els xiquets d'educació física juguen a pilota. Després, el club juguen a pilota. Jo, com a professor de la universitat, vaig a jugar a pilota als meus alumnes. Els altres universitats van a jugar. Per tant, la pràctica del frare en Sueca és bestial, perquè és la modalitat més divertida. Bueno, a través d'ells en comencem a treballar i ja en la federació, gràcies al treball amb Miguel també, que és un dels tècnics de la federació, mostrem ara el que és el fullet informatiu per a tots els món aficionat a la pilota que se pugui apuntar. I parlem del desconeixement de la modalitat. Això per mi és un potencial, perquè un d'Alacant que no ho coneix, practicar aquesta modalitat, que és molt divertida, si li fem arribar i fer entendre, estic segur que pot vindre. Està lluny, però s'ho va passar molt bé. I paral·lelament a l'esportiu, el que estic treballant jo un poc més, és la comarca. A mi m'interessa que el maestrat se doni a conèixer, que el maestrat reivindique el seu paper dins de la província de Castelló i anem a potenciar allò que tenen. Què tenen? Que no tenen el resta del món? Oliveres mil·lenàries. Tenen un oli de primera qualitat. Tenen el Real Santuari de la Mare de Déu de la Salut, de la Font de la Salut. Hem vist unes imatges ahir anterior. Que hem vist unes imatges. Allí tenim la bodega d'Amador Peset. Amador Peset és un dels fundadors del Club Pilotari de Traiguera al 2001. I abans que li preguntaves a Manolito sobre aficionats, és que no els coneixem, perquè els jugadors que nosaltres podíem conèixer són de Traiguera i estos ara tenen al voltant de 38, 40 anys, i això són jugadors del poble. Però antigament sí que tenien molts bons jugadors, però s'han mort. Podem destacar, per exemple, a Pep Alfredo, de Sant Joan de Moró, que per on vaig, el coneixia tot el món. Encara se recorda la seva figura. La seva figura. Cayetano, eren jugadors que eren molt bons i allà on anaven coneixien. I volia contar-vos una anècdota, que és molt xula. En Xert, allí n'hi ha un trinquer, que és el trinquer de Paco. El trinquer de Paco, diguem-ne que quan se jugava a pilota, allí n'hi ha molta afició, està de gom a gom, però va haver una gelà, al 1986, que va haver una despoblació i, per tant, els trinquets, que eren negocis, la gent anava a fer-se el cafè i després anava a jugar a pilota, desapareixen. Paco el trinquet van aparèixer dos jugadors bons pel seu trinquet, que venien del nord, i volien fer una partida, i Paco els va desafiar. Va dir, farem una partida, perquè antes sabeu que la pilota sempre n'hi ha apostes, i van dir, farem una partida, ens jugarem tant, no molts diners, jugareu vosaltres dos, que sou professionals, contra mi, que jo som major. Però la modalitat la que jo dic. Però jugarem al frare, sí, això està clar perquè el trinquet que n'hi havia. I diu, però jugarem en un ull tapat. En un ull tapat. Se van tapar tots els ulls, van fer la partida i Paco, el del trinquet, es va pelar. Va perdre l'ull en la guerra. Està acostumat, tots els dies està acostumat a jugar a pilota, però aquells en un ull tancat no li acerta. Va fer trampa. Rafael, el formatgero, d'Almassora, precisament, també té un problema, té una deficiència en un ull, i també ha fet aquest tipus d'històries. N'hi ha que veure a la gent quan perd un ull, una cosa és no tindre ull, però quan te tapen un ull és que, clar, les xances se perden. T'ho dic perquè està més curiós perquè el Rafael també juga en un ull. I en el Flamenca seria més complicat, per allò de l'eixida de la pilota. Jo sí que volia... Rafael Julián, que és a la Barona, ho coneixeu, allí al costat del bar Julián de la Barona, que tot el món coneix, al costat està el trinquet. Rafael, que fa poc va faltar, ell me comentava que ells als anys 50 és que no tenia un altre. Ells només jugaven a pilota. Xiquets jugaven a raconar, que jugaven al carrer, i tots els majors estaven al trinquet, i tota la gent de la zona era al trinquet, però és que no tenien televisió, el futbol no havia arribat. Per tant, la pilota a mà, jugar a les parets de la iglesia, i després al trinquet, era el temps d'oci, de recreació de la gent, i això és el que volem retornar també. Sí, el que passa, Pedro, perdó, és que ahir el que n'hi ha que fer és que adaptar-lo també als nous temps. Ara, si que ells no estan tot el dia al carrer, desgraciadament no poden estar tot el dia al carrer, per exemple, venir a l'estiu i sabes que estàs al carrer i no passa res. Ara la societat ha canviat, la pilota també se té que adaptar als nous temps. Sí, i tenim molta competència que abans no es tenia de molts esports que han eixit nous, esports més còmodes, entre cometes, que la pilota, i que, clar, que capten més adeptos que el nostre. Entonces, tenim que fer entre tots un esforç més gran per a captar a un gran número de xiquets. No obstant, ja te dic, en els últims anys jo crec que són la federació que més número de llicències escolars
en comparació en números en les altres federacions, no? Hem portat a terme, no? I bueno... Tocarà seguir treballant per ahí, Pedro. Sí, a poc. És a dir, que cada pedreta al final fa paret, no? A tu te fa il·lusió este projecte del Frare, no? Sí, home, tenia que estar. I jo, a més, quan Lluís me va tocar l'any passat, que a la vegada que ho va comentar en federació, jo que estic allí en la junta directiva va ser un dels defensors i vaig dir que, evidentment, era una de les modalitats que tenia que estar al mateix nivell de consideració que les altres, no? Manolo, alguna cosa més que vulguis dir? Perquè la mitja hora passa volant, eh? Sí, ja ho sé, però només afegir una cosa que és importantíssima. Sabeu que el nostre esport també el volem apropar al turisme. Hi ha iniciatives que... Nosaltres tenim un parc temàtic, que és tot el que són el Baix i el Maestrat. Des de Penyíscola fins a Morella, això és l'autèntic parc temàtic que tenim a la nostra ciutat. És obligat per la gent que ve de turisme visitar tota aquesta zona. Jo crec que en aquest cas afegir la modalitat del Frare, del trinquet del Frare, seria un atractiu més per a tots els pobles de l'interior. O sigui, afegir això perquè s'estan treballant iniciatives per apropar també el turisme al nostre esport. I bueno, la voluntat que teníeu, no? I en aquesta línia no només estan convidats els pilotaris, sinó que està convidat tota la gent i sobretot les famílies. Ahir me comentaves abans, com heu treballat? Hem treballat molt en les cases rurals, demanant preus, en l'Ajuntament. Entonces, mos han oferit, diguem-ne que unes activitats culturals i esportives que volem apropar a tota la gent. I quan parleu de la pilota com està, ahí tenim un valor. La pilota és nostra i a més tenim més valors que qualsevol altre esport. I ahir això és el que tenim que anar transmetent a la gent, que estar en pilota és treballar per lo teu, que és la nostra modalitat, i uns valors que són idèntics als valencians. Lluís, que ha estat un plaer, com sempre. Fins la pròxima. Seguirem parlant de pilota perquè és un esport que ens encanta. Manolo, moltes gràcies. Pedro, ha estat un plaer. Fins la pròxima. I ja veuen vostès, parlar de pilota en estos amics desperta passió. Ells transmitixen passió per el que estan fent i per el que sentixen. Així que n'hi ha que tirar-los una maneta, n'hi ha que estar al costat d'ells i n'hi ha que disfrutar de la pilota. Ara anem a viure, com és l'1 i el 2 de juliol en Traiguera, esta nova especialitat del Frare. Anem a tindre el campionat, anem a tindre participació de moltíssima gent. Així creixent i esperem nosaltres poder estar així de nou per a contar-los tot el que suposa aquest creixement per al món de la pilota. Que molt bona nit, que ha estat un plaer, que tornem en més tribuna i serà un pròxim dia. Adeu.